El Mundial de Natació que celebra a Doha a partir del dia 2 de febrer comptarà amb presència vegenca a l'equip estatal de natació artística. La nedadora Txell Ferrer, nascuda a Sant Salvador de Guardiola l'any 2006, participarà en l'exercici d'equip tècnic amb l'objectiu de poder aconseguir la classificació olímpica per a l'equip. En cas que s'aconseguís, no voldria dir que la Txell tingués plaça garantida per París 24, perquè després la formació de l'equip dependria de la seleccionadora espanyola Mayuko Fujiki. Per a Txell Ferrer, que encara està en edat juvenil, participar en aquest Mundial és tot un repte. Emocionada, però també nerviosa a la vegada, perquè és el meu primer Mundial absolut, encara que em vaig fer un de júnior ja fa 2 anys, però serà el meu debut en un Mundial júnior i, a part, estic molt il·lusionada, però també amb aquest neguit, no?, de que és el primer cop i tot, però bueno, tinc moltes ganes de viure l'experiència, sobretot al costat de les meves companyes, i anem amb l'objectiu de demostrar el treball fet tota la temporada i amb l'objectiu d'aconseguir doncs, la plaça olímpica. Txell Ferrer va començar la seva activitat com a nedadora artística al Club Natació Manresa, just en els primers anys que es va crear el primer equip de natació artística que va haver-hi a la capital del Bages. De seguida va despuntar i encara en edat a la vi, va marxar cap al Club Natació Sabadell en què milita actualment. En categories juvenils, la Txell Ferrer ha aconseguit resultats internacionals molt destacats i ara, malgrat la seva joventut, li arriba el primer gran repte amb equip sènior, participar al Mundial de Doha.